un valor de la suma para mí. ¿Por qué no dimitís usted? Secretari general d'un partit podrit de corrupció, responsable del saqueig, de la ruïna de la Ràdio Televisió Valenciana, de la manipulació de la censura, del seu desprestigi social, malgrat l'esforç de milers de treballadors durant tants anys. Quina vergonya! No us dona vergonya? Per què no dimitixen? Vostès vulneren el principi d'igualtat, els drets fonamentals dels treballadors i les treballadores. Cometen il·legalitats i després qui ho paga? Ho paguen vostès? Ho anem a pagar tots els ciutadans i ciutadanes del País Valencià. I se calla vostè, i se calla vostè. Estic parlant jo. Que poca vergonya. Me calla. Jo no. Me calla. Me calla. A mi, imputats per corrupció, no me dan a mi. Senyores diputades, por favor. Senyores diputades. Blanco, y su palabra, y entiendo que estamos hablando de los presupuestos y por tanto cada uno habla de los presupuestos.